Cap avall. Cap amunt. Va, que ara farem un salt cap avall i un salt amunt. Davant del mig, a darrere al mig. Vinga, ja ho sabeu fer, no? Ara ja en podem fer un altre, mira. En comptes de fer això farem al costat, al mig, al costat, al mig, ja. Al costat, al mig, al costat, al mig, els braços així. Cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà, va, cap aquí, cap... És fàcil o és difícil? És molt fàcil, vinga, cap aquí, cap allà. Una mà aquí dalt, una mà a la cintura i ens anem a fer la volta. Sí, cap a l'altra banda. Sí, sí. La mà al genoll, preparats? Va, genoll, genoll, espatlla, espatlla, cintura, cintura i... Cap avall. Cap amunt. Ara farem més difícil, ja, que aquesta ja és l'última, Cap amunt, un salt, sí! Davant del mig, a darrere al mig, vinga, sí, sí, va, ho barrejarem tot, mira. Al costat, al costat, al costat, al costat. A davant del mig, a darrere al mig, al costat, i al costat. I a davant del mig, a darrere al mig, al costat, i al costat. I a davant del mig, a darrere i al costat. M'estic començant a marejar, ja. Una volta, vinga, anem a davant. Cap a l'altra banda, sí, sí, sí. Molt bé. Genoll, genoll, espatlla, espatlla, cintura, cintura i... Tret de les ulleres. Fora la tovallola. Molt bé. A la una, a les dues un salt, i a les... Allà, un aplaudiment per vosaltres, tio. Molt bé.